s'entreguen els Premis Igualtat 2020. La gala ha encetat el programa d'activitats de la campanya Estem amb tu de l'Ajuntament per commemorar el dia per l'eliminació de la violència cap a les dones. El corazón en la cabeza y el cerebro en el pecho. Así pensaríamos con amor. Des d'esta setmana també s'ha continuat amb les activitats emmarcades amb esta efemèride i que culminarà el 25 de novembre amb una concentració a l'Ajuntament en record de les víctimes de la violència masclista. Amb esta imatge dels Premis d'Igualtat, donem inici a una altra setmana d'informació local. Comencem. La regidoria d'activitats econòmiques crea una entitat local de gestió de polígons. Es busca impulsar el sector industrial de la Pobla en col·laboració amb la Federació de Polígons Industrials. Les obres del nou pàrquing de l'Avinguda dels Furs avancen en la seva primera fase. Es crearan 65 de les 265 noves places d'aparcament. L'Atlètic Vallbonense ha debutat en la Lliga de Regional Preferent. Este cap de setmana s'ha disputat el partit a Llíria amb una derrota per als blanquirrojos. Dijous passat es van entregar els Premis Igualtat 2020. A la gala es van reconèixer a veïnes de la Pobla i diverses obres que visibilitzen la dona i de temàtica feminista. Amb una data diferent de la inicial i amb limitacions de públic, estos van ser alguns dels aspectes que caracteritzaren el lliurament dels Premis Igualtat de l'any 2020, quarta edició dels Premis. Abans del lliurament dels guardons, l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent García, va ser el primer en prendre la paraula. S'ha guanyat molt de terreny, però encara pot quedar tant o més per guanyar. Per tant, no defallim i cada dia, per desgràcia, ens donen motius per a donar-nos compte que tota conquesta o tot terreny o dret que guanyem no són drets que no puguem tirar endarrere i sempre n'hi ha gent que està disposada a que se revertisquen i no han de baixar la guàrdia en aquest sentit. Les representants del Consell d'Igualtat van ser les encarregades de llegir l'acta amb els noms de les premiades. Andrea Portero va ser la guanyadora del segon premi del cartell commemoratiu del 8 de març. I el cartell guanyador del 2020 va ser el de Sandra Ramírez, un premi que va replegar son pare. I del premi de cartell al de narrativa per la igualtat, un premi que el jurat va concedir a Carme Cardona pel relat Potser no és massa tard per Ítaca. La mateixa Carme va encarregar-se de llegir el relat. Potser no és massa tard. La saba jove de les noves generacions de xiquetes que poden anar a escola, que tenen accés a l'educació, són l'esperança d'un futur amb veu pròpia. Per segon any va concedir-se el premi al millor treball audiovisual. La vida de Sara és un curtmetratge animat obra d'Aitana Navarro. I per la seva trajectòria professional i personal en la persecució de la igualtat de gènere, el reconeixement al treball per la igualtat de l'any 2020 va ser per a Esther Alba Pagán. I com diu Virginia Woolf, darrere d'un anònim segur que sempre n'hi ha una dona. Moltes gràcies. El lliurament dels premis finalitzava amb les paraules de la regidora de Drets Civils, Regina Llevata. Els premis reconeixen fets i persones. Premis que serveixen per buscar la igualtat d'oportunitats i drets entre les dones i els homes, per reflexionar, previndre i educar en igualtat a tota la ciutadania, sense oblidar les víctimes, i serveixen també per encoratjar a totes les persones per fer-la real cada dia. Des de l'Ajuntament continuem assolint allò aconseguit els últims anys i seguim donant passos. Aquest dimarts, com ja ha comentat l'alcalde, s'ha aprovat al plenari el reglament per constituir oficialment la Mesa Local de Coordinació Institucional per a l'eliminació de la violència de gènere i també estem en el procés intern d'elaboració del Pla d'Igualtat de l'Ajuntament. Una vegada lliurats tots els premis, el protagonisme a l'escenari va ser per a Translúcido i Concèntrica, amb l'espectacle Clownferencia de la companyia Escuela de Clown. Qué bien nos vendría tener el corazón en la cabeza y el cerebro en el pecho. Así pensaríamos con amor y amaríamos con sabiduría. Es una buena frase para el Instagram. Dilluns es van instal·lar un punt violeta al mercat, es repartiren samarretes de la campanya Estem amb tu, de la Regidoria de Drets Civils, per donar a conèixer la programació de cara al 25 de novembre per l'eliminació de les violències cap a la dona. Dilluns, dia de mercat, es va instal·lar una carpa molt reivindicativa,
un punt violeta per conscienciar a tots, homes i dones, amb motiu del dia 25 de novembre, dia per la eliminació de les violències cap a les dones. Hem cregut que unes samarretes són molt visuals, el portar-les, i també serveixen per al dia 25 de novembre, que celebrarà la lectura del manifest, per si la gent pugui dur-les i anem tots igual. Una carpa on conscienciar i visualitzar esta lluita per la igualtat real. A més de les samarretes, també han regalat uns adhesius per aferrar en qualsevol lloc. Les enganxines que es poden posar en qualsevol lloc, des de l'agenda personal fins a la bústia o qualsevol cosa que portem damunt, per a que diuen la Pobla amb tu, per a fer visible a aquelles dones que estan patint violència, que són molta gent la que estem al costat d'elles i que en qualsevol moment, quan necessiten ajuda o volen eixir del maltractament, tenen recolzament tant institucional com de la població dels seus veïns i veïnes. A la carpa, al llarg del matí, es varen acostar membres de l'Estirius, persones que acudien al mercat, dones, homes, joves o major. Tots som necessaris per esta tasca de fer una societat més igualitària i lluitar contra les violències masclistes. Jo m'agradaria fer una crida als homes que estan en contra d'aquestes violències que existeixen, que no es tracta de fer visible la reivindicació feminista en contra de ningú, sinó a favor de... Jo crec que és molt necessari, perquè encara que tot això ho podem veure a la televisió, és necessari conscienciar a la gent. I n'hi ha moltes dones que encara pateixen la violència de gènere. Este és un dels actes dins de la programació del dia 25 de novembre, on a més han preparat altres actes com teatre, jornades de sexualitat, un partit de futbol o un programa de Parlem a esta casa, a Telepobla, que ja estem preparant, perquè entre tots aconseguirem fer de la Pobla un municipi sense violència. Una nova entitat local per coordinar els polígons industrials de la Pobla. La Regidoria d'Activitats Econòmiques l'ha creada junt amb la Federació de Polígons Industrials per impulsar este sector. La Pobla ha impulsat la creació de l'entitat de gestió dels polígons industrials. És el primer ens local d'este tipus al nostre municipi. La Regidoria d'Activitats Econòmiques es va reunir la setmana passada amb la Federació de Polígons Empresarials de la Comunitat Valenciana, FEPEVAL, per tal de construir l'entitat. I anem a començar pel Cap de l'Horta en la creació de l'entitat de gestió. Per què per Cap de l'Horta? Perquè són molt menys empreses, són 15 empreses només, ja tenen treball fet d'abans de l'anterior llei d'àrees industrials i digamos, anem a rodar sobre un camí que ja està trillat. I després aplicarem tot aquest coneixement per afrontar la creació de l'entitat de gestió en l'altre polígon, que és el Mas de Tous, que té una tipificació i unes característiques molt diferents al de Cap de l'Horta. Este ens de gestió de polígons Mas de Tous i Cap de l'Horta tracta de posar-los en valor i ser un interlocutor únic dels empresaris i propietaris amb les administracions. L'entitat de gestió de polígons locals és imprescindible per poder posicionar-se al catàleg de polígons de la Conselleria d'Economia Sostenible. Amb esta nova entitat es busca atraure noves empreses per crear ocupació i riquesa en el municipi. En este sentit, en 2019 s'invertien en el polígon Mas de Tous 332.000 euros per a la instal·lació de càmeres de videovigilància connectades a la policia local. Millores en l'enllumenat públic, la creació d'una web amb informació sobre les empreses assentades i les parcel·les disponibles i la renovació en la senyalització viària i la identificació de carrers. Dijous que ve es farà una reunió sobre el pla de gestió de residus. Serà el Saló d'Actes del Centre Social el dijous 29 d'octubre. El Pla Local de Gestió de Residus Domèstics i Assimilable encara s'està redactant i abasta qüestions relacionades sobre la millora en recollida del FEM, així com facilitar la separació correcta dels residus. D'esta manera es dona compliment al Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana. Es posarà en marxa un procés participatiu i esta reunió servirà per informar-ne. El 10 i el 12 de novembre es faran les sessions participatives i el període de participació online serà del 14 de novembre al 18 de desembre.
Esta és l'actualització de dades i casos de coronavirus al municipi. Per primera vegada s'han detectat dos positius, a l'IES, la Vereda, però no han transcendit ni generat cap brot en este centre, ja que l'un no havia acudit encara al centre i l'altre no l'ha contagiat a cap dels seus companys. L'IES La Vereda ha estat colpejat esta setmana per dos casos confirmats de coronavirus entre el seu alumnat. El primer va ser dissabte passat, quan un alumne va donar positiu. Ràpidament s'activaren els protocols i es va fer proves PCR als quatre companys que tenien davant i darrere. Tots han donat negatiu. El positiu se confirma el dissabte, l'institut va rebre la notícia el dissabte i el dilluns van fer les PCRs. I a hores d'ara, les persones que se li han fet la PCR han donat totes negatives. El matí de dijous 22 d'octubre s'ha confirmat un nou cas de coronavirus entre l'alumnat d'aquest institut. Es tracta d'un alumne que fa dies no va a classe després de presentar símptomes, per la qual cosa no fa falta ni fer proves a la resta d'alumnat, ja que no ha tingut contacte amb cap alumne de cap classe del centre. Avui ha eixit un segon positiu en una altra classe, un alumne que porta 6 dies sense anar a classe. Per tant, no, en principi, Salut Pública ens ha dit que no caldrà fer de moment PCRs. Des de l'Ajuntament destaquen la eficàcia dels protocols de sanitat entre els centres educatius que han fet que estos siguin llocs segurs. En quant als casos de coronavirus, a data de 21 d'octubre, segons la Conselleria de Sanitat, la Pobla ha registrat un brot d'origen social amb 7 casos. I és que el mes d'octubre s'ha produït un repunt dels casos de coronavirus a tot l'estat espanyol i la Pobla no ha estat una excepció. A hores d'ara hi ha 22 casos confirmats en els últims 14 dies i en total la Pobla acumula 160. A més, esta setmana hem hagut de lamentar un nou mort al nostre municipi a causa de la Covid-19. Des de fa una setmana s'han iniciat les obres del pàrquing de l'Avinguda dels Furs, prop de l'Avinguda José Garrido Farga. En esta primera fase es preveuen 1.800 metres quadrats d'esplanada. Des de fa una setmana estan en marxa les obres del pàrquing dels Furs, situat en esta avinguda paral·lela a la de José Garrido Farga. Es tracta de la primera fase d'este projecte urbanístic i de mobilitat. L'obra té un cost de 48.000 euros i crearà 65 de les 250 places que es preveuen en l'aparcament. És un pàrquing totalment asfaltado, con zones de tanto para motocicletas como para más adelante también para vehículos eléctricos y para personas con discapacidad, pero que va a dar un respiro a la otra parte del casco urbano que nos faltaba todavía por tener un pàrquing públic. Les 65 places d'esta primera fase abastaran vora 2.000 metres quadrats. Durant el 2021 s'espera fer la resta del pàrquing amb les 200 places d'aparcament restants i els vora 6.000 metres quadrats que faltarien per asfaltar. Este nou pàrquing ha sigut possible amb la cessió de les parcel·les de 5 propietaris, després d'una gestió i negociació entre ells i la regidoria de patrimoni. El contracte de lloguer es va signar a mitjans del 2020, amb una durada de 5 anys renovables a 5 més. I la veritat és que és gràcies a estos veïns i a la seva disposició a l'hora d'accedir a aquest lloguer del seu solar que poden comptar amb un nou pàrquing municipal i públic. La creació d'este nou pàrquing, el més gran del casc urbà, arriba després de la finalització de l'asfaltat del pàrquing de la notaria, situat al carrer Mas de Tous, i altres pavimentacions de pàrquings, com el situat al nord del municipi, prop del centre de salut. També van de la mà d'altres mesures relacionades amb la mobilitat, com la implantació de zona blava i aparcament rotatiu de l'avinguda Teodor Llorente. Les mesures es consideren complementàries a l'estratègia de mobilitat de l'Ajuntament, que busca guanyar més espai per als vianants i més places d'aparcament. Dijous es van fer les proves presencials per cobrir 13 places fixes de policia local. Per poder complir amb les distàncies físiques, es van fer al pavelló municipal. Més d'un centenar d'aspirants van estar citats al pavelló municipal dijous de vesprada per a fer les proves d'accés a 13 places de la policia local.
L'Ajuntament ha escollit aquesta instal·lació perquè era la que permetia complir amb els protocols de Covid-19. Es tracta d'una oferta d'ocupació d'estabilització, és a dir, de cobertura de places existents que, pel moment, s'han tirat endavant amb policies interins sense plaça. Un poquet també és una mesura que el que busca és reduir la temporalitat en la plantilla, intentar que les plantilles siguin estables, estiguin formades per persones que tenen una plaça en propietat, que per a un cos damunt com és el de la policia, el fet de formar part de la plantilla d'un poble, de conèixer el poble i de tindre d'alguna forma un vincle amb el poble, jo crec que és molt important. S'han pogut presentar tant els 13 agents que actualment les ocupen com qualsevol altra persona que mai s'ha dedicat al Servici Municipal de Policia. Les proves, recollides en la Llei de Coordinació de Policies, han consistit en un test psicotècnic, un reconeixement mèdic, proves físiques, un examen de coneixements generals i un altre d'específics de cultura policial. D'entre tots ells i les 168 aspirants que així es troben, eixiran 13 agents amb plaça fixa al cos de la policia local de la Pobla. La Pobla de Vallbona s'ha adherit al Fons Valencià per la Solidaritat, tal com es va aprovar al ple ordinari d'octubre. El fons aglutina els recursos econòmics destinats a la cooperació amb països del sud, però amb una visió descentralitzada i municipalista. L'Ajuntament de la Pobla de Vallbona és el primer municipi de la comarca, per tant, en dotar pressupostàriament una partida anual per a projectes de cooperació internacional i d'educació al desenvolupament per a realitzar mitjançant el Fons Valencià. La governança local i l'empoderamiento de les mujeres. Unes altres actuacions que han començat i esta setmana han sigut les dels voltants de l'Espai Jove. S'ampliarà la part ajardinada d'este edifici situat en l'entorn de l'ermita. Des de dilluns, les màquines han treballat en enderrocar el mur perimetral que limitava el parc del nou Espai Jove, lloc del qual abans era una esplanada de la brigada municipal. L'edifici dedicat a la joventut es va acabar ara a favor a un any i aleshores va plantejar un xicotet espai a l'aire lliure, que també s'ha aprofitat en algunes ocasions per a actes culturals. Amb les actuacions ara iniciades s'ampliarà la zona del parc i es tractarà de fer més accessible. El cost de les actuacions ascendís a 48.000 euros. E incluirlo dentro de lo que es la subida a la ermita y dar más apertura y más accesibilidad a lo que es el Espai Jove. También se va a crear una zona verde trasera detrás del Espai Jove, porque hasta hace poco estaban allí trabajando los del taller de empleo. Buscaremos una nueva ubicación para el taller de empleo y poder dejar esa zona para uso y disfrute de los más jóvenes de nuestro municipio. Y ahora una segona actuació no inclosa en esta primera fase relacionada amb l'enllumenat de la entrada de l'Espai Jove. Justo a la entrada, como sabemos, hay una especie de parte eléctrica del alumbrado público que está en medio de la acera y que también vamos a trasladar para que no entorpezca la entrada al Espai Jove. Les obres al voltant de l'ermita, així com aquestes xicotetes actuacions, tenen l'objectiu de dinamitzar i fer d'esta zona un espai recreatiu més del municipi. L'Ajuntament ha posat en marxa una borsa d'habitatge públic, una iniciativa que es va explicar al programa Parlem de Telepobla. A l'espai televisiu es van tractar de resoldre tots els dubtes per als propietaris de pisos buits. L'Ajuntament ha obert una borsa d'habitatge públic on farà de mediador entre els propietaris dels pisos buits i els inquilins de serveis socials que els necessiten. Una borsa d'habitatges de lloguer social és una possibilitat que aquell veí poblà que tinga una vivenda desocupada pot donar-la a lloguer a l'Ajuntament. Per a què? Per a què des de serveis socials les treballadores socials facin un informe que explique i que doni la necessitat d'aquelles famílies o d'aquelles persones vulnerables puguen ocupar i ses vivendes sempre amb criteris tècnics i per un any, màxim any i mig. Una iniciativa que es va presentar al programa d'esta casa Parlem. Al programa hi ha assistit l'arquitecte encarregat de les bases d'esta iniciativa, Víctor Boscà, i l'advocat Leo Vidal, que tractaren de resoldre tots els dubtes sobre el lloguer social.
Es tracta d'un registre perquè particulars puguen posar els pisos a disposició de l'Ajuntament. D'esta manera es dona seguretat als propietaris al ser l'Ajuntament qui lloga i es fa càrrec del pagament de la mensualitat, dels rebuts de subministraments i es responsabilitza de l'habitatge. La seguretat passa per cobrar, evidentment, la quantia estipulada, el manteniment de la vivenda i la garantia d'aquest pagament, dels desperfectes, del manteniment. És una molt bona iniciativa perquè la vivenda d'aquella persona que vulgui ficar-la a disposició de l'Ajuntament passa d'estar desocupada a tindre unes garanties d'ocupació bones. Amb esta mesura es vol cobrir la manca d'habitatge públic que històricament ha patit el municipi i poder atendre les necessitats de les famílies residents a la Pobla quan travessen sèries dificultats socioeconòmiques. Des de dilluns 26 d'octubre fins a l'1 de novembre, el cementeri ampliarà el seu horari d'obertura per la festivitat de Tots Sants. Les instal·lacions municipals s'obriran de les 9 del matí fins a les 6 de la vesprada durant tota la setmana de manera extraordinària. S'amplia l'horari per tal d'estendre el temps en què els poblans i poblanes podran visitar els seus difunts i per complir amb el protocol anticontagis. Hi haurà personal de l'Ajuntament a les entrades per controlar l'aforament d'un màxim de 200 persones. Concentrarse todos en el día 1, para eso hemos intentado tener abierto durante toda la semana para que la gente pueda ir esparcidamente a lo que es el cementerio e intentar evitar que el día 1 se produzcan aglomeraciones en la entrada del cementerio. El límite de aforo, 270 personas, y será respetado escrupulosamente. Mientras no salga gente no podrá entrar más gente. Lo digo porque si pueden ir escalonando la visita al cementerio y que no se concentre todo en el día 1, supongo que será bueno para todos. S'acosta la nit més terrorífica de l'any, Halloween, o la nit de les animetes, i els contarem tots els plans i activitats que ha preparat la Llar Jove per celebrar de forma segura una nit en què, si la pandèmia ho permet, els zombis escamparan la por al P3 de la Pobla. La Llar Jove ha preparat unes activitats molt terrorífiques per este mes d'octubre i novembre, on els zombis i els monsters espanten la por. Així que si encara no tens plans per Halloween, pren atenció perquè la nit del 30 d'octubre la Pobla va estar infectada per zombis. Si vols sobreviure, hauràs de superar una sèrie de proves en una gincama esgarrifosa per la zona del P3. Això sí, una activitat amb totes les mesures de seguretat i higiene per la Covid-19 per convertir a Halloween en una nit terrorífica però segura pels nostres joves. Els zombis no són els únics monstres que estaran per la Llar Jove. Frankenstein també s'acostarà. Si pogueres participar en la creació d'un dels monstres més legendaris de tots els temps i convertir-te en protagonista de la novel·la... Això és el que te proposa la Llar Jove amb la Fórmula Secreta, un joc d'aventures digitals per joves de 12 a 17 anys, on mitjançant una lectura interactiva podràs acompanyar els personatges de la novel·la L'Efecte Frankenstein. Si estàs interessat en aquestes activitats, l'horari de la Llar Jove és tots els matins de 10 a 2 i dos vesprades de 4 a 8. També pots contactar per telèfon o mail. Els monstres estan esperant a la Llar Jove de la Pobla. Tornen els Premis Comtessa Maria de Luna, on es reconeixen a personalitats rellevants de l'àmbit cultural i social de la Pobla. Les propostes de candidatura s'han de realitzar entre els dies 27 d'octubre i el 2 de novembre. La gala de lliurament dels premis es realitzarà el 28 de novembre. L'Ajuntament de la Pobla, a través de les regidories de Cultura i Patrimoni, Educació i Música, ha convocat els Premis Comtessa Maria de Luna 2020. La finalitat d'aquesta iniciativa és otorgar un reconeixement social i públic als veïns del municipi, associacions municipals o grups locals que hagin destacat pel seu treball, labor o dedicació en els respectius àmbits socials. Les propostes de candidatura s'han de realitzar entre els dies 27 d'octubre i el 2 de novembre, mitjançant el formulari de l'apartat Premis Comtessa Maria de Luna de la pàgina web de l'Ajuntament.
Les propostes per a adjudicar els premis les valorarà el Consell de Cultura el 16 de novembre, un jurat format per les persones representants de les associacions del municipi, el regidor de Festes i Música, la regidora de Cultura i Patrimoni i l'alcalde de l'Ajuntament de la Pobla. La gala de lliurament dels premis es realitzarà el 28 de novembre. Una gala que a més podran veure en esta casa, a Telepobla. Este cap de setmana hi haurà un parell d'actes culturals, tots dos en l'Auditori de la Casa de la Cultura. Dissabte a les 7 de la vesprada es farà un concert homenatge al músic Toni Belenguer, que ha mort recentment. El grup de jazz Hard Bop Café retrà el tribut a este músic desaparegut. Es tracta de músics de primera línia del panorama estatal i que s'han unit per formar part del projecte Hard Bop Café de jazz vitalista. L'entrada és lliure i cal reservar per telèfon. Toni Belenguer era mestre del Conservatori Superior de Jazz i sempre ha estat tirant una mà a la banda de jazz que tenim ací en el poble, a Jazz Bona Big Band, tant assajant, col·laborant, tocant, com també en masterclass i donant la seva llavor docent, com a bon mestre que era músic i a nivell, ja vos dic, de València com nacional, inclús internacional. Era un dels millors trombonistes. I va faltar, lamentablement, doncs en el seu grup que duguem anem a fer-li un homenatge aquest dissabte a aquesta persona, que és prou emblemàtica per a nosaltres. Diumenge serà el torn per al teatre amb l'obra Nina, de la companyia Fil d'Arena Dansa Teatre. Serà a les 7 de la vesprada en la Casa de la Cultura. La protagonista, Nina, és una xiqueta curiosa, desperta i irreverent a la seva manera. Es tracta de la història d'una xiqueta que es converteix en una nina de porcellana com a metàfora de la xiqueta perfecta. A través de l'espectacle i la dansa, Nina aconseguirà alliberar-se i recuperar el seu cos animat. L'entrada és lliure i cal reservar per telèfon. Comencem el bloc d'esports amb futbol i amb el debut en la Lliga del Vallbonense. Els jugadors entrenats per Àngel Cerverón van debutar al camp del Canó de Llíria davant del Rayo Llíria. Debut difícil, amb derrota, però amb bones sensacions en la part final del partit. Tornava la competició oficial 7 mesos després. El Vallbonense iniciava la Lliga a domicili contra un dels equips cridat a ser protagonista en la lluita per l'ascens a tercera divisió, el Rayo Llíria. Els jugadors entrenats per Àngel Cerverón van eixir al terreny de joc sense por, esperant sorprendre els llirians, però tot i això no li donarem molt de treball al seu porter. Transcorregut el primer quart d'hora de l'encontre, els locals aconseguiren fer-se amb el partit, dominant els blanquirrojos i tancant-los en el seu camp, encara que sense oportunitats clares de gol. Fins al descans, els albinegres tingueren tot el protagonisme, però per sort per al Vallbonense tenien el punt de mira poc afinat. Però de tant intentar-ho, el Rayo Llíria acaba per encertar-ho. Adrià Sabater marcava el primer del partit al minut 40 després de controlar a la perfecció una passada en profunditat i batre a Josep sense problemes. Un 1-0 en el marcador amb el qual finalitzava la primera part. Molt a millorar en els segons 45 minuts si es volia aconseguir traure alguna cosa positiva del camp del Canó. En la segona part de l'encontre no va donar molt de temps a posicionar-se en el terreny de joc, ja que només dos minuts després de la represa, Rubén Navarro marcava un 2-0 que pareixia sentenciar el partit. El fet de veure l'encontre quasi perdut va alliberar de pressió el Vallbonense, que amb un poc més d'espenta que durant la resta del partit, aconseguia estirar tímidament les línies. El Llíria cada vegada que arribava, ara sí, ho feia amb perill i amb una miqueta més d'encert haguera pogut signar la sentència definitiva en esta acció d'Ernesto Checa. L'esperança arribaria al minut 77, quan Adrià, de llançament directe, anotava l'1-2 i obria la possibilitat de l'empat que tan llunyana havia quedat durant tot el partit. Amb este gol, el Vallbonense va oferir els millors minuts del partit davant d'un Rayo Llíria que es mostrava molt nerviós. Però van ser més les ganes que les oportunitats, ja que el marcador no es mouria i els tres punts van quedar-se a Llíria. He vist el equip molt bé col·locat,
Sí que es verdad que al principio hemos salido un poquito revolucionados, cuando hemos visto que llevamos 15-20 minutos, que el físico nos podía, nos hemos dicho vamos a sentarnos, vamos a meter dos líneas de cuatro y vamos a bascular. El equipo ha aguantado muy bien la primera parte, nos ha metido un gol al final de la primera parte, bueno, nos hemos ido al descanso y no nos hemos venido abajo. Hemos ido a la segunda parte a por el partido, creo que hemos empezado mejor que ellos los primeros 4 minutos, al minuto 5-6 nos ha marcado el segundo. Pero el equipo en vez de venirse abajo, se ha venido arriba y lo he intentado. Y yo, para, según mi punto de vista, en los últimos 15 minutos nos los hemos comido. Les hemos marcado el gol, el 2-1, y físicamente para mí los hemos comido, los hemos intentado cerrar un poco. Sí que es verdad que ellos a lo mejor en alguna contra son jugadores con mucha calidad, con mucha técnica y nos han podido hacer un poquito de daño, pero quitando un par de contras, la segunda parte, para mí, sobre todo los últimos 15-20 minutos, han sido nuestros. El partit pareixia que quedava sentenciat al minut 47, però el gol d'Adrià, quan faltaven 13 minuts per a la fi de l'encontre, va donar opcions al vallbonense de poder puntuar. Nos hemos visto que hemos ido de menos a más y cuando parece que el equipo con el 2-0 se iba a apagar, al revés, se ha enchufado más y hemos ido por ellos. Es un equipo que a priori juega otra liga, ¿vale? Va a estar por arriba y nosotros, si hemos podido competir a este equipo, ¿por qué no podemos estar también en su liga? Aunque estemos por detrás de ellos, pero ¿por qué no podemos estar en su liga? Primer partit de la temporada i primera derrota, però el futbol no para i el dissabte 24 el vallbonense jugarà la segona jornada del campionat al seu camp. El Salvador Martí rebrà el Tavernes Blanques amb l'objectiu de poder sumar 3 punts. Un partit en el qual podrà entrar públic a les graderies del camp de futbol. El vallbonense, per mitjà de les seues xarxes socials, ha habilitat un enllaç per a registrar-se, deixar les dades personals i saber quines són les persones que accediran. La salida és per les pistes de tenis. I el moment del debut de la Lliga també arribava per al vallbonense femení, una primera jornada on tampoc pogueren sumar la primera victòria. El conjunt femení obria la temporada disputant el seu partit com a local, rebent el Salvador Martí a l'Sporting Manises. El partit va posar-se coster amunt des del primer moment, ja que les de Manises es posaren per davant al minut 5, un primer gol que no seria l'únic en la primera part. El descans era favorable a les visitants per 0-3. Al minut 55, Lorena Micó retallava distàncies fent l'1-3 definitiu. ¡Vamos! ¡Vamos! Dilluns de pilota per partida doble al Trinquet Miguel Canya, amb el campionat individual d'escala i corda que ja ha començat en la seva fase prèvia. Salva Palau contra Vicent de Vinalesa i Marc contra Javi foren les dues partides d'esta setmana. Doble ració de pilota valenciana este dilluns de 9 d'octubre al Trinquet Miguel Canya amb dues partides prèvies del campionat individual de 2020. El primer enfrontament de la vesprada va ser entre Salva Palau contra Vicent de Vinalesa. Les travesses inicials donaven com a molt favorit a Salva Palau, ja que el del xinet ha tornat en bon estat de forma després de la seva última lesió. Però al damunt de les lloses d'un trinquet mai pot descartar-se res. I una vegada que la pilota comença a rodar, Salva Palau es va fer fort des del primer moment i no va concedir cap marge al seu oponent. Salva, que l'any passat arriba fins a 8 anys de final, repeteix participació i ja l'espera el trinquer de Xàbia, Jesús Sainz, després d'una victòria contundent. Jo també tinc un poc més d'experiència en individual. Ell és un xic jove que ha entrat ara, però inclús així en el resultat, ell m'ha donat guerra i ja m'ha estat ahir. Com sempre, m'he trobat més còmode al dau, perquè des d'ací sempre jo estic molt a gust, però últimament el resto ja m'estic defendent prou bé i això també ha ajudat prou. Seguidament a la primera partida arribava l'enfrontament més mediàtic de la vesprada. Per segona setmana consecutiva es veien les cares a la Pobla Marc i Javi. Per estar de forma, característiques tècniques dels jugadors i agafant els resultats de la setmana anterior com a exemple, Marc eixia com a favorit. I per segona vegada durant la vesprada, la càtedra no va fallar la seva predicció, ja que Marc va fer una partida quasi perfecta guanyant a Javi per 60-25. He començat prou bé, prou còmode, entre cometes, ja que sempre diuen que un res té avantatge sobre un mitjer, però un trinquet xicotet que sempre qualsevol persona pot, ui, de qualsevol jugador, tant mitjer com res, pot jugar així més que res còmode. I si van així les coses des del principi, és un campionat que sempre tens moltes ganes, que sols una vegada a l'any, el que jugues mano a mano, i comencem amb bon peu i a veure què passa. Marc no ho tindrà gens fàcil en el mà a mà, ja que el 6 de novembre s'enfrontarà al trinquer de Vila-real, a Puigol II. Jugué contra Puigol, va coincidir que també vaig jugar l'any passat i n'hi ha que jugar sempre per guanyar el campionat, n'hi ha que jugar contra tots i n'hi ha que guanyar-los. Així que una partida com una altra i esperem fer bon paper durant el campionat.
El campionat individual és una de les grans cites de la temporada i amb la disputa de la fase prèvia queden perfilats els vuitens de final de la competició que tancarà la temporada. I ara vos deixarem amb l'oratge dels pròxims dies a la Pobla. Fins ací tota l'actualitat dels últims 7 dies en la Pobla. Que passen molt bona setmana i ens veiem en el pròxim Dijous Notícies.